Bé, bones tardes i gràcies per haver vingut. Perdonar el retard aquest, hi ha hagut un parell de complicacions. Som na Marina, l'organitzadora d'aquesta jornada, juntament amb na Carme i en Pere. Bé, que formarà part del meu treball final de grau en Belles Arts. Les fotografies que teniu aquí penjades són una d'aquestes parts, juntament amb la conferència, aquesta taula informativa, que és un llistat de llengües amenaçades, que és tret del llibre de vida i mort de les llengües, de na Carme, i a més comptarà amb una sèrie de 4 entrevistes a na Carme i en Pere, a Albert Soler i a Emili Boix, que penjaré posteriorment en un blog que encara està en construcció. Bé, abans de començar volia donar les gràcies a la col·laboració desinteressada de na Carme i en Pere, també a Albert i a Emili, que encara que no hi siguin els hi dic, a na Diana i na Wendy per haver ajudat a fer el vídeo que projectaré posteriorment, a na Dori per les fotografies, a Aaron per l'acompanyament, a la Media per deixar-me el material tècnic i l'ajuda, també a Nage per les traduccions dels poemes i a ma mare per els consells d'interpretació. A més, també vull donar les gràcies a la presència de la vicerectora de Política Lingüística i estudiants, la doctora Gemma Fontrodona, que està allà al fons, per haver assistit aquí. I res, a continuació farem una introducció amb un poema que es diu Els Posidoniates i donaré la paraula a en Pere i na Carme. Gràcies. Posidoniates. Els posidoniates del Golf Tirreni, que al principi eren grecs, s'han barbaritzat i han esdevingut tirrens o romans. Han canviat de llengua i de molts dels costums, però encara ara celebren una de les festes dels grecs, en la qual es reuneixen i se'n recorden dels antics noms i usatges, i després de compadir-se els uns als altres, se'n tornen plorant. Ateneu. Els posidoniates oblidaren la llengua grega, tants de segles mesclats, amb tirrens i amb llatins i altres estrangers. L'única cosa ancestral que es quedava era una festa grega, amb belles cerimònies, amb lires i amb flautes, amb competicions i corones. I tenien costum, cap al final de la festa, de contar les seves antigues tradicions i de tornar a dir els noms grecs, que apenes ja els comprenien uns pocs. I sempre melangiosament acabava la seva festa, perquè recordaven que també ells eren grecs, italiotes un temps també ells. I ara com han decaigut, com han arribat a ser per viure i parlar d'una forma bàrbara, arrabassats o desgràcia de l'hel·lenisme. Bé, bona tarda, gràcies per ser aquí. Em deia la Carme que digui que el poema era de Cavafis. La veritat és que quan la Marina ens va parlar d'aquesta idea que tenia, d'un treball de grau, de Belles Arts relacionat amb les llengües amenaçades, amb la desaparició de llengües, etc. A mi em va sobtar força, suposo que la Carme també, perquè generalment de les llengües que desapareixen no se'n preocupen ni els lingüistes, aleshores que se'n preocupi algú de Belles Arts ja era prou curiós i al mateix temps el format també era com sorprenent, normalment fem conferències o xerrades, però aquesta idea, diguem-ne, amb un component artístic diferent, no sé, que se'ns fa estrany almenys a mi participar en una cosa així, però al mateix temps ens semblava curiós. Jo m'autoatorgo el paper de taloner perquè la Carme Junyent, que tots coneixeu, és l'especialista i decana en aquests temes a la facultat, a més és la professora d'antropologia lingüística, que és la matèria que bàsicament tracta del tema, del títol d'aquest acte, què es perd quan es perd una llengua, què es perd en coneixement, què es perd en història, en tantes coses, i per això com a taloner d'alguna manera em trio el tema i jo parlaré poquet de no tant què es perd sinó com es perd, que crec que té molt a veure amb el què també, perquè el problema és dir, les llengües, com tots sabeu aquí, de fet no són coses, nosaltres les tractem com coses a vegades però no són coses i
crec que una de les imatges que els hi escau és aquella que feia servir el Roland Barthes de la nau dels argonautes, no? Que a mesura que s'anava fent vella li anaven canviant peces i al cap d'un temps ja no hi havia res de la nau original, però d'alguna manera continuava sent la mateixa nau dels argonautes. Les llengües passa igual, no? Sabeu que el canvi lingüístic constant, regular, puntuat o com sigui, però és una evidència, i les llengües, doncs, com la nau dels argonautes, mai són iguals a elles mateixes si són llengües de veritat, si no són fòssils o peces de museu, no? I en aquest sentit, la pèrdua de les llengües, diguem-ne, seria una cosa normal com a procés no sentit pels seus parlants, no? Com un procés lent, de canvi constant, que va transformant allò en una altra cosa, però que d'alguna manera continua sent el mateix. El problema no és aquest canvi, no és aquesta pèrdua, sinó la pèrdua sobtada, traumàtica, el fet que hi hagi persones al món que decideixen no transmetre la llengua als seus descendents, no parlar amb els seus descendents com els han parlat els seus ancestres, més o menys, no? Amb el canvi que calgui. I això es fa d'unes maneres molt brutals també, i crec que té a veure el com amb el què, en el sentit que quan es perd una llengua per causes d'aquest tipus, brutals, sobtades, violentes, es perd molt més que una llengua. I aquest és el problema, no? Quines són les maneres de fer perdre una llengua al llarg de la història, o com s'ha aconseguit que la gent decidís no transmetre als seus descendents el mateix que ha rebut amb els seus ancestres. Els mètodes han estat molt diversos, com sabeu, i alguns prou suaus, per dir-ho així. A vegades, certament, fins i tot es pot atribuir a una decisió individual, no? Diguem, migra de cultura, canvia de cultura i n'adopta una altra. Això pot ser una decisió individual més o menys lliure, però això mai aboca a la pèrdua d'una llengua, perquè una decisió individual és, per definició, individual i, per tant, no afecta a tota la comunitat lingüística, i això, per tant, tampoc no seria cap problema. Què fa que la gent deixi de transmetre les seves llengües, no? Per què la gent deixa de parlar amb els seus fills com parlava amb els seus pares? Hi ha un pseudoliberalisme que sosté que per conveniència, que és una decisió racional feta sobre càlcul de beneficis. I això és molt estrany perquè, curiosament, sempre la fan els mateixos, no? Sempre decideixen, entre cometes, fer aquest pas unes determinades persones. Ja sé que és molt, si voleu, simplista i en fi, fins i tot estereotipat, però si ens fixem en la gent que ha canviat de lloc, per exemple, la gent que ha vingut a viure aquí des d'altres comunitats lingüístiques, n'hi ha uns que normalment continuen transmetent la seva llengua i uns altres que normalment no la continuen transmetent. I és un patró relativament constant. Ja sé que es pot conèixer persones que no el segueixen, però en general, per dir-ho de manera també grollera, els immigrants canvien de llengua i els guiris no. Els que venen d'Anglaterra, dels Estats Units, d'Itàlia, normalment fan un esforç per transmetre la seva llengua, fins i tot aquells casos en què les parelles són mixtes i, per tant, el seu entorn familiar no afavoreix aquesta transmissió. Certament, hi ha altres casos en què decideixen no fer-ho, però és prou habitual, no?, que aquestes llengües es continuïn transmetent, tot i que, aparentment, el càlcul de beneficis seria el mateix que per un Wolof o per un Quechua. I, en canvi, aquests altres grups normalment interrompen aquesta transmissió, no? Jo crec que això és simptomàtic. I estem parlant d'una societat en què, diguem, les pressions per canviar de llengua són relativament poc violentes i, a més, persones que han canviat de lloc. Però, com sabeu, moltes d'aquestes persones reben pressions molt més grans i, a més, en el seu lloc històric de comunitats lingüístiques, no? No sé, ara estava mirant abans de venir el cas d'Austràlia, que és molt trist i molt emblemàtic, de la generació robada, que suposo que n'heu sentit a parlar, no? Entre 1910 i 1970 el govern australià, en col·lusió amb l'Església Catòlica, va segrestar
uns 55.000 nens, la majoria dels quals mestissos o aborígens, molts d'ells fills de mare soltera, tot plegat conforma un context, un panorama molt significatiu, no? I els va criar en institucions estatals o en famílies blanques que els adoptaven per tal de convertir-los en persones com cal i no aborígens, i en aquest procés naturalment perdien la llengua, perdien la cultura, etc., en el marc d'un projecte, d'un autèntic projecte d'aculturació. És un exemple relativament recent, que s'ha repetit al llarg de la història de moltes maneres i que evoca aquesta interrupció de la transmissió, que és la clau de la mort de les llengües, no? Tot plegat en el marc d'una ideologia que jo crec que és senzillament simptomàtica d'una manera de veure les coses, que passa per bàsicament la injustícia, el domini, la preponderància, l'opressió d'uns grups sobre altres, no? I moltes vegades determinades formes d'opressió són molt visibles, però la lingüística potser passa més desapercebuda perquè aparentment és potser més suau, no? Al final perdre la llengua no és perdre la vida, almenys en una primera instància, però certament la llengua és part de molt més, i quan una comunitat perd la seva llengua, doncs normalment ja ha perdut moltes altres coses abans i normalment l'han obligat a perdre-ho, no? Per tant, jo només volia plantejar que la pèrdua de tot aquest coneixement, d'aquesta història, d'aquest contacte amb els avantpassats, que moltes vegades des d'una perspectiva frívola i pseudoliberal es fa passar com una cosa, tampoc n'hi ha per tant, no? Al final potser sí que és trist que un ja no pugui entendre el seu avi, però si parles espanyol o anglès o rus o japonès o xinès, doncs segurament aniran més bé les coses. Val la pena, és un petit sacrifici per un gran benefici, doncs normalment només és la punta d'un iceberg d'una pèrdua molt més gran, no? D'una pèrdua que implica això, injustícia, opressió, desigualtat i fins i tot, en alguns casos, coses pitjors. Aquesta ideologia és la que crec que hauríem de combatre. Les llengües canvien, les llengües no són les mateixes i són les mateixes al mateix temps, com deia, en processos naturals, però mentre hi hagi una manera de veure la qüestió lingüística que passi per uns que parlen bé i uns que no, uns que parlen llengües que importen i uns que no, uns que, compten i uns que no, doncs estem perpetuant la injustícia, i això ho hauríem de repassar en tots els àmbits i nivells d'aquesta qüestió, no? Bé, de fet, em sembla que això és tot el que jo volia dir. Prefereixo que la Carme expliqui més coses. Moltes gràcies. Bé, bona tarda, gràcies a tots per haver vingut. Gràcies també a la vicerectora. Realment ens sentim molt honorats perquè no ens acostuma a passar això. Gràcies per haver vingut. Bé, quan vam parlar d'aquesta activitat i vam posar aquest títol, doncs realment explicar què es perd quan es perd una llengua acostuma a ser difícil perquè rarament són coses tangibles, no? Perquè sobretot parlem de coneixement, creativitat, i sí que hi ha alguns exemples que potser després traurem en què sí que s'han pogut detectar conseqüències materials. Però jo avui, tenint en compte que estem en un grup de persones interessades per l'art, hem de suposar, per la creació, i ho he orientat més en aquest sentit. És a dir, com que totes les llengües són codis versàtils, flexibles, que ens permeten la creativitat sense límits, doncs voldria sobretot focalitzar en aquesta pèrdua de creativitat, si voleu també de llibertat de creació, encara que sigui també un dels intangibles, però em sembla que es fan sentir. En qualsevol cas, fa poques setmanes, llegint un llibre que es diu Escriure en la foscor, d'un escriptor israelià que es diu David Grossman, que si no el coneixeu us el recomano,
em vaig trobar amb un fragment que em sembla que és molt adient al que us vull dir en general. Per tant, començo amb una cita i després us comentaré això, el que us volia dir. Ell diu que hi ha diferents maneres de descriure el procés a través del qual l'individu és engolit per la multitud o accepta cedir parts de si mateix al control de la massa. I diu, atès que els que estem aquí són persones del món de la literatura i del llenguatge, triaré la més propera als nostres interessos i forma de vida. Em converteixo en part en les masses quan renuncio al dret de pensar i de formular les meves pròpies paraules en la meva llengua i accepto automàticament i sense crítiques les formulacions i el llenguatge dictats per altres. Aleshores, bé, per respondre a la pregunta què es perd quan es perd una llengua, segurament el que ens hauríem de plantejar abans és què és una llengua. Vaja, estic segura que tots tenim una idea més o menys clara de les llengües. Si ens pregunten quantes llengües parles, tots som capaços de posar-hi una xifra. I en canvi, aquí hi ha també alguns alumnes meus saben que realment quan tu planteges saber què és una llengua és realment molt, molt difícil. Aleshores, una definició que a mi m'agrada molt és la que diu que, suposant una mena de container imaginari de totes les característiques, de tot el que és possible en el llenguatge humà, doncs cada llengua en fa una selecció i per tant una llengua seria una selecció de tot això que és possible. D'entrada, aquesta idea de tot el que és possible i que ens hem de quedar necessàriament en una part, perquè hi ha coses que si en tries una ja t'impedeix triar-ne d'altres, doncs ens hauria de fer entendre que tots podem complementar el que és el coneixement humà. Per tant, quan es perd una llengua, es perd coneixement, perquè també es perden maneres alternatives d'aquest coneixement. I en alguns casos potser es perd per sempre perquè només en aquella llengua s'havia generat aquella forma de coneixement. Això portat a la pràctica, doncs hi ha molts exemples. Els coneixements en medicina que es basen en els coneixements de moltes comunitats que suposem que no aporten res a la humanitat i que nosaltres els hem d'ajudar i ara diem que hem de cooperar amb ells, abans dèiem que els havíem de desenvolupar i després passen aquelles coses, no? Que ens apropiem del coneixement, el patentem i de passada els hi venem. Però hi ha una lingüista que es diu Susan Romain que parla d'aquesta idea, d'aquest coneixement que es perd en aquestes llengües molt sovint menystingudes, que diu que potser el remei pel càncer que tindrem algun dia està en aquestes llengües que ara menyspreem. Perquè en molts casos es veu això, no? Que justament aquesta forma diferent d'explicar la realitat, de categoritzar-la, fa que permeti l'aprofitament de substàncies que si no no es donarien. Però no volia entrar en qüestions tan pràctiques, just perquè pensava això que avui em trobaria amb més persones interessades per la creació i he pensat que ens podria servir com a exemple fer una mena de comentari etnolingüístic, si m'ho permeteu dir així, tot i que és senzillament lingüístic sense etno, però emmirallar una mica un artefacte que, vaja, abans dèiem molta confiança que tots coneixem, ara ja no n'estic tan segura, perquè és el Pare Nostre. La Bíblia és el llibre que més s'ha traduït, que s'ha traduït a més llengües, i de la Bíblia el Nou Testament el que més. Per tant, el Pare Nostre és un artefacte cultural que circula per tot el món
en totes les formes. Justament ara l'he buscat perquè de vegades intento explicar-lo a l'aula i no me'n recordo de l'oració sencera. I aleshores l'he buscat a internet i com que l'estava buscant he vist que hi havia la versió en suahili i me l'he mirat. I resulta que en suahili ja hi ha dues versions diferents i a més avisen una pels protestants i una altra pels catòlics. Els protestants parlen del nostre arròs de cada dia i els catòlics del nostre pa, literalment, que no és tan habitual en la cultura suahili. Però bé, això és igual perquè no em fixaré tant en això, que és previsible que a moltes cultures no mengin pa. Però sí en coses que segurament no pensem tan sovint quan ens hi posem. D'entrada, això de Pare Nostre ens pot semblar una expressió innòcua que tothom pot entendre. Podríem discutir la mateixa idea de Déu com a pare, que no és precisament universal. Però la idea d'un pare que sigui pare de tots és força estranya a la immensa majoria de cultures del món. Per què? Doncs perquè d'entrada se suposa que tots tenim un pare, però clar, un pare és el pare d'algú, no el pare de tothom. Vull dir que fer aquest canvi en la procreació ja és difícil. I estem dient Pare Nostre, però aquest nostre, que és un possessiu, nosaltres el fem servir amb molta alegria i en moltes llengües això seria, realment incomprensible. No sé si heu pensat mai que quan fem servir els possessius ens estem referint a una sèrie de possessions o, si voleu dir, relacions, sigui en persones, sigui en parts del nostre cos, sigui en objectes, que realment són diferents. De la mateixa manera que diem el nostre pare, podem dir el nostre país, el nostre llibre, el nostre bolígraf, el nostre institut, el nostre cotxe, i en fi, són possessions que són realment molt diferents. En la nostra llengua i en les que coneixem habitualment només tenim aquest sistema per expressar aquesta possessió. Però hi ha moltes llengües al món que fan una diferència entre les possessions que s'anomenen alienables, és a dir, les que poden canviar de mans, i les inherents. Habitualment, les parts del cos humà acostumen a ser inherents, és a dir, a mi em poden amputar una cama, però aquella cama seguirà sent meva, però bé, també, en fi, en general això, les parts del cos humà acostumen a ser possessions inalienables. Que ara estava pensant un exemple que poso a l'aula, perdoneu si repeteixo, però ara no me'n passa cap més pel cap perquè tinc el Pare Nostre al davant, però de la mateixa manera que jo tinc un braç i tinc un gerro, jo puc dir que se m'ha trencat el braç i se m'ha trencat el gerro, però no puc dir m'he trencat el braç i m'he trencat el gerro. Oi que no? Doncs si no podem dir això, que ja veieu que fins ara la cosa aguantava, no? Tinc un gerro, tinc un braç, se'm trenca el braç, se'm trenca el gerro, però en canvi, ja no me'n recordaré de la construcció, no podem. Això és perquè realment aquest tipus de possessió és diferent i la llengua d'alguna manera ens avisa de que això no és tan innocu. Pel que fa al pare, que és un terme de parentiu, els termes de parentiu també acostumen a ser inalienables. I pels parlants, ara ho podré dir de català central, perquè al laboratori, per cert, estan buscant informants parlants de català central, i els he anat a preguntar si ho eren i em consideren parlant de català central. Nosaltres sí que fem servir locucions del tipus mon pare, ma mare, mon fill, meu germà, ma germana,
cosa que no podem dir, jo no puc dir mon paper o m'ampolla o mon bolígraf, no? Per tant, aquí sí que indiquen que hi ha alguna relació diferent i de fet són els termes de parentiu. Hi ha moltes llengües en les que no és que no hi hagi un terme per designar el pare de tothom, com seria en aquest cas el Pare Nostre, sinó que ni tan sols hi ha un terme per designar el pare en abstracte o un pare, sinó que sempre ha de ser el pare d'algú. I aleshores doncs, o és el meu pare, o és el teu pare, o és el seu pare. És a dir, que hi ha llengües que tenen sistemes possessius específics per als parents, sobretot pels més propers. Bé, després que esteu en el cel, ja no entrarem en aquesta idea del cel. Bé, nosaltres, almenys a mi quan era petit, em deien el firmamento que llamamos cielo, i ens volien fer la diferència entre el que vèiem i el lloc on se suposava que aniríem els bons en una altra vida. Aquesta idea, vull dir, em sembla que no cal discutir-ho, és clarament cultural. Però aleshores parla de sigui santificat, també santificar és força aliè en molts casos, però el vostre nom. Posseïm el nostre nom. Si el posseïm, el podem canviar, per tant és alienable, o no el podem canviar, és inalienable. Quina mena de possessió és això? I realment hi ha llengües en les que aquesta idea del nostre nom no es pot ni manifestar en possessius, perquè realment un nom no és equiparable a un llibre, en el sentit d'una cosa que podem posseir. Després diu, vingui a nosaltres el vostre regne. És el que us deia abans. Si podem estar segurs de tenir pares, però no sé si podem estar segurs de tenir regnes o països, això és força més complicat. I realment aliè a moltes cultures, entendre que posseeixen més enllà de la terra que trepitgen un país que ja pot ser també una abstracció. Facis la vostra voluntat. No sé si mai havíeu pensat que el Pare Nostre tenia tants possessius, però de veritat és una arma letal en aquest sentit. Clar, la voluntat, si és una possessió, no sé si és inherent, hi ha gent que en té molta i hi ha gent que en té poca, però en qualsevol cas és difícil dir que posseïm la voluntat de la mateixa manera que podem posseir altres coses. Així en la terra com es fa en el cel, això ja ho hem dit, i aleshores això, el nostre pa de cada dia. Fins i tot la idea de que la manutenció és una cosa que és nostra, que posseïm, realment és difícil de traslladar. Quan ja ens diuen que perdoneu les nostres culpes, en fi, una altra idea de possessió d'allò. I així com nosaltres perdonem els nostres deutors, doncs aquests em sembla que preferiríem no posseir-los i que ens paguessin els deutes. Però fixeu-vos, ja que he esmentat el llibre, jo puc estar parlant del meu llibre en el sentit del llibre que jo he escrit o el llibre que m'he comprat i per tant és meu. O puc estar parlant de la festa del Pere en el sentit que és una festa que li hem organitzat o que és una festa que ell organitza. O podem estar, jo puc dir la meva aigua, en el sentit que és la que jo em beuré, però també pot ser la que jo he comprat pel Pere. Doncs hi ha llengües que tenen possessius diferents per diferenciar tot això que nosaltres no diferenciem. Quan jo dic que heu vist el meu llibre i em dieu que no, mira, però si és aquí, jo no, però aquest no és teu, no l'has escrit tu. Vull dir, malentesos d'aquests que es creen, doncs sovint és per això. Aleshores, més enllà del Pare Nostre, hi ha un altre àmbit que en aquest cas té la particularitat que és universal, però que en canvi cada cultura
pot organitzar-lo de les maneres més diferents. I estic parlant dels sistemes numerals. En totes les llengües es pot comptar. No sé si us heu adonat mai que la calculadora natural més a l'abast que tenim tots són els 5 dits. I això explica que molts sistemes numerals tinguin una base primària 5. Una base vol dir que la base és la xifra a partir de la qual comencem a fer operacions. Després, moltes llengües, entre les quals la nostra, tenen un sistema decimal perquè tenim aquests 10 dits. I en les llengües que tenen base 5, molt sovint la base secundària és 20, perquè entre mans i peus tenim 20 dits. En moltes llengües la paraula per 20 és la mateixa que per persona. Doncs bé, jo recordo, vull dir que la diversitat és per tot el món, però ara que la tenim a casa nostra, quan vam fer una exposició aquí, era l'any 2005, sobre les llengües que es parlen a Catalunya, vam utilitzar els sistemes numerals per mostrar aquesta diversitat, com a partir de les mateixes quantitats, perquè 25, dic 25 perquè és un exemple que vam posar allà, era una aula, una mestra que deia 25 i es veia cada alumne com anava pensant aquest 25 de maneres diferents. Per alguns era 10 més 10 més 5, pels altres era 20 més 5, pels altres 5 més 20, pels altres 5 per 5, hi havia diferents combinacions possibles. Doncs aquesta era una, però aleshores vam mirar de classificar això, com s'organitzaven les llengües, com organitzaven els sistemes numerals, amb la idea bastant innocent, mea culpa, perquè jo em dedico a l'antropologia lingüística i ho hauria hagut de saber, però teníem al cap la idea de classificar les llengües segons els seus sistemes numerals. A l'hora de la veritat ens vam trobar que només 2 coincidien exactament, que eren el del quítxua i el del xinès. Si us hi fixeu, el català i el castellà no tenen grans diferències. Potser no hi heu caigut mai, però en castellà fem fins a 15 i aleshores saltem al 16, és a dir, allà on de fet fèiem 1 i 10, 2 i 10, 3 i 10, 4 i 10, 5 i 10, passem a 10 i 6. I en canvi en català, i fixeu-vos que estem a la frontera del 5 i el 6. El 6 encara és 16 i el 17 és el que canvia. És una diferència mínima, però és una diferència. Això del 5 i el 6 ho dic perquè el 6 en moltes llengües és la mateixa paraula que per traspassar, perquè és quan es canvia de mà. Doncs bé, amb aquesta idea il·lusa de voler classificar les llengües segons els sistemes numerals, esperant trobar sistemes numerals idèntics, el que ens vam trobar és que per comptar del 6 al 9, fixeu-vos que són 4, és 4 números, 6, 7, 8, 9, no n'hi ha més. Doncs vam trobar fins a 20 maneres diferents de comptar. Una era 5 més 1, 5 més 2, 5 més 3, 5 més 4, 10 menys 4, 10 menys 3, 10 menys 2, 10 menys 1, 3 més 3, 3 més 4, 4 més 4, 4 més 5, 3 més 3, 7, 4 més 4, 4 més 4 més 1, etc. Però ja veieu només 4 xifres i això és especialment rellevant i sobretot per això que us deia del coneixement. Clar, jo com vull explicar què significa això per una persona que compta en un sistema i s'escolaritza en un altre, per exemple, doncs recordeu quan vam canviar l'euro, tots els embolics que ens fèiem, no? Per passar de pessetes a euros i tots aquells càlculs, i hi ha gent que encara els fa, i això. Doncs haver de coexistir amb aquests 2 sistemes és força complicat. Com, per exemple, també acostumo a preguntar, abans em contestaven de seguida, ara ja no tant, i això també ho interpreto com un símptoma, però quan pregunto si algú coneix alguna llengua que tingui multiplicació en el sistema numeral, normalment sempre em diuen el francès,
Per què? Doncs perquè el 80 en francès és quatre-vingts. De fet, les llengües celtes i el gal, que era la llengua de l'astèrix, tenien un sistema vigesimal i això és el substrat i és el que es nota en el francès contemporani. I d'aquí ve aquest quatre-vingts. El francès de Suïssa ja diuen narant i s'obliden del quatre-vingts. Però per què pensem que en el francès? Doncs perquè és una multiplicació que nosaltres no fem. Però en canvi 200, 300, 400, 2.000, 3.000, 4.000, 50.000, 60.000, tot això són multiplicacions que nosaltres no les percebem com a tals. Aleshores, aquí, per exemple, la majoria de llengües africanes que es parlen aquí a Catalunya tenen sistemes numerals de base 5. Imagineu-vos per un nano pel qual 40 és 20 per 2, que està fent, ell no percep aquesta multiplicació, però percep la nostra. I, vaja, com a africanista, en els congressos d'africanistes sempre surt el tema dels problemes en matemàtiques dels alumnes africans. I aquí jo ara molt sovint m'hi trobo amb els mestres, no?, que diuen els nanos africans que tenen tants problemes amb les matemàtiques. Però és que és senzillament que ells compten en un sistema i els hi estan ensenyant en un altre. Això és el que fa les coses complicades. Molt sovint s'opta, i això també ho fan lingüistes, doncs per transformar aquests sistemes de base 5 en sistemes de base 10, sistemes decimals. Jo no crec que sigui necessari, clar, és una manera de poder adaptar els sistemes, però també és una renúncia a aquesta forma de diversitat, perquè quan es van transformant aquests sistemes també es perd en molts casos el fil històric de com s'ha arribat aquí. Suposo que a l'escola a tots us han ensenyat a comptar amb números romans. El que no us han, segurament no us ho han explicat així, és dir-vos que en aquests sistemes hi ha sumes i restes, però no hi ha multiplicació. Segons, és que els meus alumnes ja saben que soc dislèxica i la dreta i l'esquerra jo les veig al revés, però si teniu 5 i poseu una i, teniu un 4 si la poseu a aquesta banda per mi i un 6 si la poseu a aquesta banda. És a dir, quan ho posem a aquesta banda, sigui la que sigui, perdoneu, restem i quan ho posem a aquesta banda sumem. I això també reflecteix en la llengua. 18 és duo de viginti, és a dir, 2 per 20, hi ha una resta aquí. O 19 és 1 de viginti, 1 per 19. Vull dir que la humanitat s'ho ha fet de tantes maneres i a part vaig trobar una vegada una pàgina a internet que parlava de sistemes numerals i parlava d'alguns sistemes que tenen encara base 2. Jo diria que el llenguatge informàtic és binari i els hi va la mar de bé. Vull dir que segurament val la pena preservar aquestes formes de coneixement. Bé, un altre àmbit que també parteix del que és universal i en canvi tots després podem configurar de maneres diferents és tant de les persones que intervenen en la interlocució com aquells als que ens podem referir. És a dir, el que coneixeu segurament com a primeres, segones i terceres persones o emissor i receptor i els que no són cap dels dos, els sistemes de pronoms personals. Com que les llengües, per poc que hi reflexioneu, us adonareu que són un codi que està concebut per la comunicació cara a cara entre dos parlants. Perquè cada cop que sortim d'aquest esquema hem d'explicar, us dic que la llengua és absolutament versàtil i podem fer-ho, però si no estem partint d'aquest, el que anomenem el centre díctic, el jo, ara i aquí, hem de dir de quin temps estem parlant, de quin lloc estem parlant, de quines persones, i a partir d'aquí podem crear el discurs. Doncs bé, sabem que en totes les llengües hi ha com a mínim un terme per referir-se a l'emissor i un altre per referir-se al receptor.
però a partir d'aquí la varietat és espectacular. Els sistemes de pronoms personals més petits que es coneixen són de 4 persones, però el més gran que es coneix és el del tongà i té 146 pronoms. Vull dir que ja veieu que... Aleshores, com s'arriba? Tenint en compte que és que l'emissor i el receptor no deixen de ser dos en qualsevol cultura. Com a partir d'això pots arribar a sistemes tan extensos? Doncs, per exemple, si només tenim en compte aquests sistemes de 4 persones, n'hi ha que tenen, a part de jo, tu, ell, un altre ell, que l'anomenem normalment la quarta persona, que és un pronom molt útil perquè molt sovint quan estem parlant d'una persona i després n'hi afegim una altra, quan ens tornem a referir a una de les dues, la llengua no ens permet saber de qui estem parlant. Mentre que aquestes llengües, el navajo n'és una, que té aquesta quarta persona. Si estem parlant de 2 terceres persones, fem servir un pronom per la primera, puc dir, el Ramon ha vingut, després ha entrat el Josep Maria i l'ha saludat. Qui ha saludat aquí? No ho sabem. Doncs en aquestes llengües hi ha un pronom diferent, de manera que sabem que si és el Ramon el que ha saludat el Josep Maria o l'inrevés. Després, bé, clar, les que us podeu esperar, llengües que tenen jo, tu, ell, ella, jo, tu, nosaltres, vosaltres. També n'hi ha que tenen jo, tu i un pronom de primera persona, però amb diferència entre inclusiu i exclusiu. Això és molt freqüent en les llengües del món, nosaltres no ho tenim, el francès ho ha desenvolupat, però és també un aspecte molt, molt útil, perquè ens permet diferenciar quan nosaltres parlem en primera persona, no singular, en el nostre cas plural. Penseu que hi ha llengües que tenen dual, trial, quadral, paucal, vull dir que això també pot variar molt, però ja que nosaltres només tenim plural, jo us puc estar dient que aquest vespre anirem a sopar i m'estic referint al Pere i la seva família i jo, o em puc estar referint a tots vosaltres i jo, i vosaltres no teniu manera de saber a qui m'estic referint. Sovint, quan diem aquestes coses, podem fer invitacions que no volíem fer perquè es dona per al·ludit algú a qui nosaltres no volíem al·ludir, no? L'incloem en el nosaltres i doncs molt bé, s'hi apunta. Doncs hi ha llengües en les que això queda molt clar perquè tenen un pronom diferent. Quan estem parlant del receptor com a part d'aquest nosaltres o quan l'estem excloent. En fi, després, clar, nosaltres tenim l'experiència del vos i el vostè, doncs hi pot haver formes per animats i inanimats, per fins i tot humans no humans, racionals no racionals, etc. Hi ha moltíssimes possibilitats de combinació. De fet, vaja, suposo que amb aquests exemples n'hi ha prou per explicar el que us volia dir, el que és la diversitat i el que renunciem quan renunciem a la llengua, aquestes possibilitats de combinació, perquè tots tenim les mateixes possibilitats a disposició, però tots les fem servir de maneres diferents. Per tant, això és el que ens dona creativitat i això és el que perdem quan renunciem a la llengua. Hi ha un lingüista que diu: necessitem les altres llengües perquè ens permeten fer-nos una idea de com podrien ser les coses. Les necessitem perquè ens forneixen visions del món alternatives. No voldria oblidar l'autor, és l'Andrew Dolby, que és fill d'un africanista, com que jo soc africanista, haig de pensar que aquest és el fill. I finalment, i em sembla que aquesta frase complementa molt bé la primera que us he llegit del David Grossman, aquesta és del George Steiner, que segurament molts coneixeu, i aquest és bo tant pels de Belles Arts com pels de Lingüística, com pels de Literatura, com per qualsevol lector
que li interessi senzillament la vida. I ell diu el llenguatge, i en aquest cas ja no parla de llengua sinó que parla de llenguatge, és l'instrument que permet als humans rebutjar el món tal com és. Doncs a l'hora de rebutjar també és bo que el rebutgem de maneres alternatives, perquè si tots el rebutgem de la mateixa manera ens estaríem rebutjant nosaltres mateixos, vull dir que entraríem en un bucle sense sortida. Per tant, la preservació de la diversitat també és això, fer possible la creativitat, fer possible les possibilitats d'intercanvi, de reciprocitat, no haver de sotmetre'ns a una cultura única, sinó també poder fer aportacions nosaltres i vés a saber, potser aquestes aportacions que farem nosaltres en algun moment poden tant ser útils a algú com salvar la mateixa humanitat. Això sí que és impredictible, però en qualsevol cas és possible i per això no hauríem de renunciar als recursos dels que disposem encara, perquè mai sabem si els necessitarem. Doncs bé, gràcies. Escric, sí, escric perquè és necessari fer-ho. Jo, arrel d'aquesta terra, omplo en paraules el llegat dels avantpassats. És bo ser al costat negre, que sabem que a la terra l'arbre cremat sobreviu, on altres, teix i àlbers, l'avet i el gran roure mai s'adaptaren al calor, al foc i al fum. És bo ser al costat negre, encaixant en la natura, on ell escollia el color, de la terra la seva obra magníficament mesclant carícies d'afectuosa cura. Cada país té un color, dur, fort i nu, pur. És bo ser al costat negre, tot i que els externs canvien, nosaltres, arbres de greix i eucalipte, som nadius, aquí al punt. Arbres importats estranys i la lleugera rosa anglesa. Després de generacions, encara serà una rosa anglesa. La poesia no serveix per res, em diuen. I en el bosc, els arbres s'acaricien en les seves arrels blaves i agiten les seves branques a l'aire, saludant els ocells, la creu del sud. La poesia és el profund murmuri dels assassinats, la remor de les fulles de tardor, la tristesa per l'al·loc que conserva la llengua però ha perdut l'ànima. La poesia és un gest, un somni, el paisatge, la mateixa música. I no dic més, perquè ningú trobarà la clau que ningú ha perdut. I poesia és el cant dels meus avantpassats, el dia d'hivern que crema i apaga aquesta melangia tan personal.
El silenci és or i plata la paraula. Quin sacríleg pronunciar semblant festomia. Quin afeblit asiàtic abandonat a una sort cega, muda, cec, mut. Quin miserodat havia la humanitat, ultrajant la virtut digué quimera l'ànima i plata la paraula. El nostre únic do diví, contenint totes les coses, entusiasme, pena, alegria, amor, a la nostra natura. Són les més dolces veus les que per sempre callaren, les que sols dins un cor afligit resonen amb do. En els somnis venen tímides i humils, les melangioses veus, i porten a la nostra tan dèbil memòria morts benvolguts, els quals tapa una freda terra, i per als quals mai no brilla una alba riallera, ni floreixen primaveres. Sospiren les melòdiques veus, i en l'ànima sona la primera poesia de la nostra vida, com a música, de nit, llunyana. La paraula sorgeix de la naturalesa i retorna a l'incommensurable blau que és d'on ens alegra i ens consola quan la paraula creu, imagina. Interrogar-se no és sinó el sensenom que l'interroga per sacsejar-lo, per desempolsar-la, per intentar tornar-li la brillantor original. Per què llavors el desig de dir-ho tot, si com en un teixit, l'ara, en el temps circular, existeix i es complet amb el fil de l'ahir i el de demà? Així ens diu el temps que somia, que ensomia, que somiem.